Com a família Vendrell Joiers va començar el pare del meu tataravi. Ara, en aquest moment, la família, després, en aquest cas jo, ja soc la 6a generació i tenim la 7a generació també en marxa, amb tots aquests anys que ha sigut el gran desenvolupament de la ciutat, perquè en el 1853 van començar a caure les muralles de la ciutat, la família Vendrell s'ha anat ubicant en els millors llocs i en els millors carrers de la ciutat. El primer que la diferència, evidentment, és aquests 175 anys, on quedem molt lluny, evidentment, d'altres joiers. Després jo diria que tot això ha sigut possible a la gent de Barcelona, vull dir, la gent que ha confiat en nosaltres. Això vol dir que nosaltres, degut a la nostra honestitat, sempre hem pogut salvar crisis, perquè hem sigut els joiers de la ciutat, cosa que hem d'agrair als barcelonins que confiessin en nosaltres. La família Vendrell de tota la vida hem sigut joiers, hem sigut els joiers de la ciutat per excel·lència, i nosaltres pensàvem que amb aquest 175 aniversari teníem que fer, diríem, una mica de revolució el que era en el món de la joieria. El món de la joieria s'havia d'alguna manera dissipat una mica, el joier havia perdut una mica l'essència de fabricar joies en els seus propis tallers, i nosaltres, ara d'aquí pocs dies, sortirà la nova marca Misuí, que ve amb el paraigües d'Unió Suïssa, i aquesta nova marca el que porta són els valors de disseny de la ciutat, dels artesans de la ciutat, o sigui que tota la nostra joieria i tota aquesta nova marca estarà feta a la ciutat, amb gent de la ciutat. O sigui que tornem, diríem, als orígens del que és la joieria. La relació de la família Vendrell amb la ciutat i amb els diferents carrers és una mica donat que mentre la ciutat anava creixent, sobretot el meu avi Carles, ell va anar buscant les noves ubicacions de la ciutat. Una de les ubicacions més importants, la primera va ser la de la Rambla Catalunya, on al costat teníem l'Oro del Ring, on en un moment donat, abans de la Guerra Civil, era un centre molt important comercialment. Després, més endavant, vam buscar altra ubicació, que és aquesta de la Diagonal. Va ser dels primers establiments que van vindre aquí. De fet, és l'única botiga emblemàtica que hi ha a la Diagonal. La família sustenta gran part del que és la problemàtica precisament de la mancança econòmica, perquè normalment la família cobreix això. Amb el comerç passa el mateix, al final amb el comerç sustentem una mica tota aquesta pressió que hi ha hagut a la ciutat, perquè hem tingut una renta familiar que ha baixat un 30%, hem tingut entre un 20 i un 25% de paro, i tot això ha sigut molt convulsiu per la ciutat. El que passa que la ciutat, a part de l'empresa familiar i de les famílies que han aguantat una mica i han sustentat tot això, hem tingut la sort que ha sigut una ciutat que l'hem preparat per un esdeveniment que és important, que és el turisme. Llavors això, que en aquest moment representa quasi un 14% del PIB de la ciutat, ens ha donat molta vida a la ciutat en aquests moments tan i tan difícils de la crisi que hem passat. Les rentes antigues, la llei que va acabar aquest any, etc., és evident que ha repercutit en alguns establiments emblemàtics, i això era lògic. Jo penso que el mercat és lliure i que evidentment el propietari és el propietari, però sí que hem d'agafar consciència, i sobretot les administracions, que aquestes botigues emblemàtiques, que ja s'està fent, perquè de fet des de l'Ajuntament s'està fent, crear un interès per aquestes botigues. Primer, donar-les a conèixer i després crear un interès i poder-les ajudar a que realment siguin o suficientment o econòmicament viables perquè puguin pagar els lloguers que hagin de pagar o que estiguin en el mercat. I arribant a aquells equilibris entre el que és la botiga familiar o la botiga emblemàtica i el que és el nou comerç que ens ha vingut, evidentment, amb molta força i amb molts diners a la ciutat, i que evidentment han anat ocupant molts locals importants i inclús emblemàtics, desplaçant part del comerç nostre. Aleshores jo crec que hem de buscar aquests equilibris perquè si nosaltres perdéssim aquesta identitat
El problema que tindríem és que nosaltres acabaríem sent, o aquesta ciutat seria un parc temàtic, no? Llavors això faria perdre valor de ciutat. No és un problema que aquest turisme acabi, o sigui, és un problema del que nosaltres vulguem. Primer, de la conscienciació que tingui la gent del carrer de que vingui en aquests establiments a comprar, això és important, al final es mantindran perquè econòmicament seran viables, de la labor que faci tant Turisme de Barcelona com a l'Ajuntament per promocionar aquestes botigues. Ara es cobra una tassa turística i és evident que dins d'això, que és per promoció, nosaltres podem fer retail tours, que, vull dir, en vez de pensar, pensem en quin profit li podem treure en aquest valor que tenim. I un dels profits és que els turistes sàpiguen que poden realitzar un retail tour per tota la ciutat visitant les botigues més icòniques que tenim a la ciutat. I tot això, segurament, que darrere d'això anirà creant valor. I les botigues, en si mateix, jo crec que hem de crear aquest fet diferencial, productes nostres, disseny nostre, autenticitat en el producte i donar-li el màxim valor.